amb dues novetats destacades. La primera, la creació del Departament de Polítiques Lingüístiques amb el conseller Xavier Vivà, fruit d'un acord amb Esquerra Republicana de Catalunya, però que subratlla i que subratlla la importància de la defensa de la llengua catalana com a columna vertebral de Catalunya. No és la defensa de la llengua catalana un atac contra ningú, és la defensa de la columna vertebral de la nació catalana.